Aparqueu la bicicleta i poseu-vos còmodes perquè comença l'Atrapamosques, el nou programa de cultura a Televisió de Girona. Avui parlarem de música. Se'm va oblidar volar, estic tocant la tot el que he viscut del cel. Anirem als principals festivals de música que s'han fet arreu del nostre territori aquest estiu i parlarem amb alguns dels artistes que hi han participat. El millor grup de música familiar del moment, el Pot Petit, ens parlarà del Festivalot i també dels 10 anys que fan com a grup. I al final del programa podrem veure'n una actuació seva en directe. Anirem a les Barraques de Salt, on va tocar El Cigarrito de Después i El Tempo sota les estrelles, que se celebra al barri vell de Girona durant els mesos d'estiu. I a part de tot això també coneixerem en David, el director del festival Girona en Moviment, que es va celebrar el mes de juliol a la ciutat per recaptar fons per millorar la qualitat de vida dels malalts de càncer de les comarques gironines. Abans de tot, però, coneixerem el Viu 21 Música, la gran festa participativa per celebrar el Dia de la Música a Girona, que es va fer el 21 de juny, amb 12 escenaris i més de 60 actuacions. Per conèixer el festival de primera mà hem parlat amb una de les membres del grup de The New Flappers. Les New Flappers som un grup de 12 noies, dividides en 3 cordes, la majoria de les cançons que interpretem, i assagem acompanyades d'una directora, l'Anna Pérez. Originalment, les noies que van començar amb el grup de The New Flappers es van conèixer o es van trobar ballant l'indie hop i al cap d'un temps van decidir muntar un grup coral fent versions de temes a l'estil swing. Jo vaig entrar fa un any aproximadament, però elles fa des del 2015 que tenen el grup. La darrera actuació que vam fer amb The New Flappers va ser aquí, en aquesta plaça, dins del Festival 21 Música, que és un festival que organitza diferents concerts en diferents espais de la ciutat, de diferents estils musicals. És molt interessant perquè apropa diferents estils de música, de diferents nivells, amb molts espais diferents de la ciutat. Les New Flappers hem actuat un parell de vegades en el Festival 21 Música. Aquest any ha sigut la meva primera vegada i la resta del grup va actuar fa un parell d'anys. Per aquesta ocasió vam estar acompanyades pel Nito Figueres i els teclats i el Roger Garcia al saxo i al washboard. L'actuació d'aquest any va estar molt bé, al ser una plaça tan gran, molt a prop del centre, es va apropar moltíssima gent. A més, el grup que tocava després era una banda amb 40 i pico persones i també tenia cert poder de convocatòria. I el grup anterior era un grup de flamenc, si no recordo malament, i també hi havia força gent aquí escoltant tots els grups que van passar. I va estar molt bé, va ser a les 8 del vespre, allò una hora còmoda per ser finals de juny, que ja fa una mica de calor, i vam estar molt a gust, va ser una actuació molt bonica. El repertori que fem és curiós perquè toquem estils molt diferents, com ara moderns, com pot ser GB, la cançó que fem de GB de Zaz, o la Bad the Bass de la Meghan Trainor, que són cançons potser més modernes, de l'última dècada o les últimes dècades, on en podem anar més enrere amb Ray Charles, Ella Fitzgerald, Nancy Sinatra, que també les versionem cap al swing. I ens ho passem molt bé, som un grup de noies de diferents edats i això fa que sigui molt enriquidor i molt divertit. El cap de setmana del 15 i el 16 de juny es va celebrar el Festivalot, el Festival de Música en Família de Girona.
Les famílies que es van apropar al Festivalot van poder gaudir plegats de tot tipus de propostes musicals i activitats relacionades amb la música de diferents estils. Som-hi! El Festivalot és un festival de música molt xulo perquè creiem que ha sabut trobar un equilibri molt guai entre el que seria els grups de música per adults i els grups de música que ens dediquem específicament al públic familiar, cosa que altres festivals creiem que no ho han aconseguit. I que a més té en compte molts aspectes tècnics que són molt importants, com tenir el volum baix a certs concerts o l'aforament de gent a llocs com l'auditori o espais oberts no, perquè és difícil de controlar, però els que són tancats, dir no entra més gent perquè treballem amb nens i nenes. Fem 10 anys, tenim moltes sorpreses, moltes coses preparades, entre elles fem una gira on només fem a 10 llocs del territori català. És un concert molt especial perquè són 13 músics, més tècnics, més molta gent que ens acompanya, i el que hem volgut ha sigut estirar les cançons, apretar-les i fer una cosa molt xula que agradarà molt. De fet, serà les 10 úniques vegades que els nens i nenes podran fer una cosa que ens demanen molt, que és entrar a dins el pot. És a dir, l'escena ja no passarà fora, sinó que passarà a dintre i podran descobrir diferents raconets de com és aquest pot petit per dins. Llavors, quan el pot obre els ulls... Jo crec que em quedo, que em ve així del cap, amb una que ens passa, que no passa sobre l'escenari, sinó que passa a baix, i que és molt guai, que és quan les famílies t'expliquen el bé que els hi va una cançó perquè el nen es prengui la medicina o perquè mengi, però una cosa molt màgica que ens passa és que ens porten els xumets, els xupetes, saps? I és com, que fort que es desprenguin d'aquesta eina, que per ells són tan importants i ens la donguin a nosaltres. Trobo que és molt màgic. I jo em quedo en molts moments, però recordo un d'especial, que és un dia que en una actuació de Selva de Mar va venir una nena a dir-nos que sabia cantar una cançó en llengua de signes catalana. I va pujar a l'escenari a fer-ho, i arrel d'això a nosaltres també se'ns va despertar com molt interès per dir, ostres, clar, no? Volem que les nostres cançons arribin a tothom, doncs també les hauríem de fer en llengua de signes, i per això també va començar tot el projecte de signar totes les nostres cançons i penjar-les al YouTube. Els pirates amb un mocador al cap. El nou CD que traurem per celebrar aquests 10 anys serà un discasso. Hem agafat els temes més emblemàtics d'aquests 10 anys, de tots els nostres CDs, i el que hem fet és arranjar-los, trobar-los doncs, un nou què a totes les cançons, i serà un CD que creiem que agradarà molt. Tots dos som de la comarca i el projecte va començar aquí i es va anar fent com gran i vam començar a anar arreu de Catalunya i fora i així, però on més hem tocat ha sigut aquí. Jo crec que per això hi ha tan bona rebuda, hi ha tanta estima. L'actuació d'avui serà la bomba! No, bé. I ara és moment d'anar cap a Salt, que del 24 al 29 de juliol, com cada any, va celebrar la seva festa major. I a l'era de Cal Cigarro, on hi ha les barraques, hi va tocar El Cigarrito de Después. El Cigarrito parteix de la rumba catalana. Sí que és veritat que fusionem bastant, vull dir, i els acords, per exemple, no són sempre els típics de rumba catalana. I fiquem a vegades una mica d'esca, fet a la nostra manera, una mica de reggae, gypsy, manouche,
inclús hip-hop a vegades, si podem, tot, ens agrada barrejar-ho tot, però diguéssim que partim de la rumba i del ventilador. El Cigarrito és una formació circo-musical, combinem diferents arts, totes les que podem. Hi ha des de pintura, trapezi, baile, música i intentem fer un espai multidisciplinar en aquest sentit. Normalment actuem pel Gironès, bastant. Sí que de tant en quant sortim, per exemple, aquest estiu hem fet una gira per Alemanya, també hem anat per Espanya, hem anat per Teruel, per Zaragoza, però bueno, la gent ens coneix més per aquí i és per on surten més els bolos. La finestra mig oberta de la casa del canal. La nostra música no arriba a traspassar fronteres, més que res perquè som com ens ho autoproduïm tot i ens ho autogestionem tot. Llavors no tenim una campanya de màrqueting com la Rosalia. Però bueno, tenim gent que ens segueix, estem bastant contents. El nostre projecte principal sobretot és fer bolos grossos amb tota la banda. Perquè amb el Cigarrito tenim algun petit format, però ara volem tirar més a poder fer-ho tots junts i mira, si surten menys bolos és igual. O sigui, la nostra projecció és el format gros. Sí, les barraques de sal, aviam, jo les conec, el primer cop que vaig venir em van encantar perquè vaig veure un dels meus grups preferits, que és la Trova Kung Fu. No sé quin any era, devia ser fa 3 o 4 anys, i m'ho vaig passar superbé, vaig acabar la festa de l'espuma, i realment mola perquè és un lloc super multicultural i és molt curiós. A més és més íntim que les barraques de Girona, per exemple. Sí, més íntim, hi ha menys gent, pots ballar més. Vam tocar una horeta i en general crec que va anar... Bueno, jo personalment m'ho vaig passar superbé i hi havia gent, la gent se sabia les cançons i va ser divertit. Aviam, el panorama musical de Girona jo penso que és superric, hi ha un piló de gent que fa música i música de qualitat. Ara, al ser una ciutat així una mica burgesa, clar, aquí porten els grans grupazos, no? Els festivals són grupazos de l'hòstia, llavors costa una mica a la gent d'aquí a Girona donar-se a conèixer. Però hi ha grupazos com Kumbara, que és un grup que ha sortit ara que mesclen latin amb drum and bass, hi ha en Jordi Fornés i en Pau que fan una rumba de puta mare, les Mediterrànies, és que et podria dir 1000 grupazos que són superguais, no? I ara anem a una de les zones més emblemàtiques de Girona, el Barri Vell, on del 18 de juliol a l'11 d'agost s'hi va celebrar el festival Tempo sota les estrelles, un paradís de la música i la gastronomia, obert a tothom. Mig de la ciutat i em boig que enamora. El que fa especial el Tempo és que és un festival molt proper, al públic, a la gent. És a dir, la música en directe la volem apropar a la gent, és a dir, que la tinguis les bandes molt a tocar. Del poble, del carrer comprava. On estem, la pedra, la història, que és un lloc així molt recollit, doncs afavoreix molt el que és el Festival Tempo. Podem dir que ara relaciona Tempo amb Barri Vell, a l'estiu. El que volem potenciar també és el talent gironí, que hi hagi a Girona província, que donar-los l'opció que puguin venir a tocar. Hi ha dos espais, espai de pagament, de concerts més potents o amb un escenari més gros, i el tema de dalt, que és el Village, que és on donem l'oportunitat a talent gironí, talent de província i col·laboracions. El que permet, clar, estàs en un ambient molt més distès, hi ha diferents tipus de cadira i pot ser tombona o tamboret, és més informal. I també permet que hi hagi música durant quasi tot el dia. Bàsicament aquí on estem, plaça dels Jurats, que és l'espai dels concerts de pagament, vam tenir l'Adrià Puntí, el gran divo, vull dir, per nosaltres, és a dir, l'artista gironí saltenc
per deferència, no? Ens va fer molta il·lusió tenir-lo, tot i que, t'ho puc dir sincerament, que també era un risc de no sabíem ben bé què podia passar, però bueno, entre ells i nosaltres, vull dir, vam fer un concert. Hi ha públic que va venir, no coneixia com era l'Adrià i es va portar una desil·lusió perquè no saben ben bé com és, però el que és fanàtic de l'Adrià ja sap ben bé el que va veure. Morgenmorgen. Det sorgen kan vet at hans blod. Sigues meser i no portis bé, encara que vulguis no faràs mal fet. Truca a la mare i fes-te el valent, un dia de casa empeny els granyers. Van haver dos parts, no? Va fer temes clàssics, és a dir, no els tan clàssics, però també presentava de cançons del nou disc que presentarà. Va ser molt important per ell perquè en aquesta plaça feia 23 anys que va tocar l'últim concert d'un papa. Vull dir, per ell li va portar molts records. Va ser un concert, no et diré emotiu, però va ser un concert allò que dius, ostres, que va agradar. T'estimaré, però no sempre puc fer-ho més. Però no sempre puc fer-ho més. Però no sempre puc fer-ho més. És la sort de qui malgasta. És la dona de les dones. Em dic David Rodríguez, soc ballarí professional i soc l'organitzador del Festival Girona Moviment que organitzem juntament amb la meva associació i la Fundació Oncolliga Girona. El Girona Moviment és un festival que, de fet, aquesta és la segona edició que es fa, però que va començar l'any 2017 amb unes gales a Bescanó i que també eren benèfiques contra el càncer. És un festival ara mateix de 4 dies dedicat exclusivament a l'ajuda al malalt de càncer i als seus familiars a través d'activitats de dansa molt diverses que pretenen, per una banda, recollir fons contra el càncer, per tant, per donar-los a la Fundació Oncolliga Girona i dedicar-los als projectes que elaboren ells, i per altra banda, donar visibilitat a tot el reguitzell de ballarins catalans internacionals que estan majoritàriament vivint a l'exterior perquè han de desenvolupar les seves carreres a fora. Sempre havia dit que volia ajudar la societat a través del que més estimo, que és la dansa. Què millor que utilitzar la teva art per ajudar a tota la gent que ho està patint i que a més ens toca a tots d'una forma més o menys propera. Girona és la meva ciutat i me l'estimo molt, vaig néixer aquí i per tant, tot i que ara ja fa més de 11 anys que no hi visc, sempre hi tinc molta tirada i m'agrada tenir-hi aquest lligam i crec que el festival és una mica respon a aquest sentiment propi de voler fer coses aquí i fer-les per la dansa, per la cultura i a més per la causa contra el càncer. És veritat que la gala és l'activitat que acull més ballarins. De fet, aquest any, al fer-ne 2, tenim una trentena de ballarins, que és molt per una gala internacional. L'element més fantàstic del festival és que tots ho fem de forma desinteressada i que Girona té l'oportunitat de veure dansa de primer nivell i, a més, feta voluntàriament. Vol dir que tota aquesta gent ve a Girona expressament per ballar contra el càncer i per oferir el seu art per a aquesta causa. Jo crec que la dansa no és un sector molt i molt desenvolupat al nostre país i per tant s'han de fer totes les activitats possibles per tal que arribi a la gent i que la gent entengui també no només que vagin a veure un espectacle, sinó que entenguin la feina i la professió del ballarí. Crec que és una mica desconeguda. El festival té aquest punt reivindicatiu de dir, escolta, tots aquests ballarins són també catalans i no estan ballant a Catalunya, no? La dansa és cultura al 100%, i no només cultura, sinó que abarca molts més sectors, el sector de l'espiritualitat, el sector de la salut.
totes! Ai, escolteu, això des d'aquí dalt és molt, però que molt emocionant. I és que, a més, no sé si vosaltres ho heu sentit, però nosaltres, quan hem arribat avui al Festivalot, hem sentit una olor molt peculiar, oi que sí, Pau? Sí. La sentiu vosaltres? A veure, olorem tots plegats, a veure si ho sentiu. A la 1, a les 2 i a les 3? Això? D'on ve aquesta olor? Això està claríssim, això fa olor d'aventura! Ai, sí, Pau, fa olor d'aventura. Sí, però... I d'alguna cosa més, eh? A veure, nois, sabeu d'on ve vosaltres, Jana, això? sembla que ve d'aquí dins. De dins el pot petit? Sí. No ho sé, Pau. Oh! Jana, del pot petit surten flors de tots colors! Hey, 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 hey! Som-hi! Qui ens ajuda a fer-ho? A veure? L'egipci! No hi ha un lloc millor que faci tan bona olor. Segur que vols venir a veure el meu jardí. Amb la terra i l'aire, la llum del sol i l'aigua, una planta va creixent de mica en mica lentament. Geranis, Geranis! tulipes, Tulipes! roses, margarites, vine cap aquí. Para. Què passa, Pau? Tenim un problema, Ai, a veure. i és que veig a molta gent, però no els sento cantar. Mireu, és molt fàcil. Nosaltres diguem el nom d'una flor i vosaltres el repetiu superfort, com si s'acabés el món així. Ah! Sí? A veure, farem una prova. Per exemple, si jo dic... Geranis. Ai, ho feu molt bé, eh? A veure aquesta, que és més difícil. Tulipes. Tulipes! Flipes! Sou més de tulipes, no? De temps de flors, aquí a Girona. I aquesta? Lliris. Ai, Pau, melmelada, que farem un jardí preciós, som-hi! Geranis, tulipes, roses, margarites, vine cap aquí. Lliris, roselles, menta i romaní, vine a veure el meu jardí. Rego totes les flors dels jardins i dels balcons al vespre o al matí. És quan rego el meu jardí. Les plantes les fan servir del més gran al més petit. Unes es poden cuinar, d'altres et poden curar. Geranis, Tulipes, roses, margarites, vine cap aquí. lliris, Roselles, menta i romaní, vine a veure el meu més jardí. geranis, tulipes, Roses, margarites, vine cap aquí. Més fort. lliris, Roselles, menta i romaní, vine a veure el meu jardí. Jo vull que vinguis a veure el meu jardí. Això és llengua de signes. Va, qui ens ajuda a fer-ho?